És el torn ara en nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent de la diputada senyora Natàlia Sánchez. Bona tarda. I tornem a ser, a escoltar aquesta hostilitat constant i cada cop el poc rigor s'aprofundeix. Fixin-se, no entraré a fer prèvia sobre aquesta moció, però fixin-se, ja el punt tercer és brutal. I els hi demano que, si us plau, m'expliquin quan han vist això a TV3. Podria ser, no poso en dubte. Jo, que miro TV3, no he vist mai. Diu que fent ús de tota mena de tòpics sobre la llengua, parla, fent de tot tòpics atàvics que no tenen res a veure amb la realitat, amb exemples com ara l'utilització de traducció simultània per fer una entrevista en directe a un entrevistat que està parlant. Jo no ho he vist mai. M'ho expliquin i ho comparteixin, si us plau. Segon, la seva hostilitat, l'hostilitat que plantegen vostès, el PP, en relació als mitjans públics, no porta enlloc, els aviso. Aquesta moció no s'aprovarà. I saben per què no s'aprovarà? Per la mateixa raó que avui la senyora Inés Arrimadas no és presidenta del govern de la Generalitat, perquè no van guanyar les eleccions i perquè hi ha unes majories demòcrates que no estan disposades a aguantar aquest constant menysteniment cap als professionals de la televisió pública. Per això no s'aprovarà aquesta moció, perquè fan servir els seus 36 diputats per fer-nos perdre el temps. I això, com els deia abans, és denigrar. Pensava que hi hauria la senyora Inés Arrimadas i, pensant en què seria el seu últim moment, el seu últim ple, que no ho sabem perquè se'n va precisament a Madrid, perquè precisament la derrota com a no presidenta de la Generalitat de Catalunya, perquè no aconsegueix sumar majories, tampoc per pensar als mitjans públics, dedicar-li també una mica un cartelito, que també va dedicat als senyors del PP. Avui, a l'autònoma, la senyora candidata al Congrés dels Diputats de Barcelona, al costat d'un braç alçat, un símbol feixista. És això el que condemnem i que els companys de la CPC han condemnat en aquest acte feixista que blanquegen vostès i l'organització S'ha Acabat. I és més, parlant de mitjans públics i amb tota la preocupació, fem arribar i fem servir aquest faristol perquè ens preocupa que TV3 avui, en parlar d'aquesta notícia, ha tallat precisament aquest braç alçat. La senyora Levy deia: bravos aquellos que han defendido, bravos aquellos nazis que es passegen per les universitats públiques i que ningú ho condemna. Gràcies, diputada. És el torn ara de...